En aquest vídeo instal·larem el diccionari Pleco xinès. En primer lloc anirem a buscar l'aplicació. És aquesta. Bueno, també el tenia baixat, l'instal·la. I veurem que a part de diccionari doncs, pot fer té diverses funcions, una de les quals és que està llegint un text i va traduint tot el que li marquem, el text. Doncs, ara l'obrim. Sí que ho permeto. Val, bueno, en aquest moment no. Després ja ho veuríem. Llavors, aquí, doncs, li podríem dir que em digués en anglès xinès, que em digués com bird, un ocell, aviam com és en xinès, i ja tindríem, Tinc totes les opcions, aquí amb el to, el tercer niao. Després pitjaria per exemple el niao i tindria words que estan formades, paraules que estan formades amb el caràcter de niao, sentence, o sigui, exemples. I aquí més detalls, Llavors, coses que podríem fer... ho podríem introduir, no sabem com un caràcter i el dibuixem, Llavors, no sabem què vol dir i el dibuixem, per exemple, aviam si ens localitza aquest caràcter, que seria aquest. I el tenim, li donem a don, a fet, i tenim que és el ta, de colpejar, o de ta tianhua, de trucar, de donar un cop, sí? Fer un cop. Llavors, què més? Aquí, si tinguéssim ara configurat el mòbil, posaríem aquí la paraula, però com que no l'he configurat, o sigui, ara no tinc instal·lat el programa per escriure en xinès, doncs no ho podríem fer. Llavors, novetats que té el clip reader, que et va agafant... Ah, no. No, el flashcard, i una vegada vas agafant, vas recordant flashcards, doncs després et permet fer testos, proves. Llavors l'opció que jo utilitzo bastant, que és l'screen reader, premo l'screen reader, val? I torno al principi, me'n vaig a una aplicació que ja tinc per el Deutsche Welle en xinès, veiem que està activada aquesta de Screen Reader, i veuré textos en xinès, i el que podré fer, el premo aquí, bueno, primer marco la notícia. Llavors premo el botó, Service Inactive, faig que yes. Ara em diu... Pleco Screen Reader, desactivada, i ara vull que me l'activi. Llavors activo el botonet, accepto, d'acord, torno enrere,
i tinc aquí el text. Llavors ara marco sobre el botó aquest, la icona aquesta, i vaig marcant els textos que m'interessen. Veiem? Aquí tenim, aquí tindríem Mao, tot això és Mao Zedong, no el reconeix com a paraula, Mao Zedong. Aquest seria el te, que converteix tot en funció de complement, o relatiu, frases de relatiu. Aquí tindríem el successor, Ji Changren. Val? Llavors, què podríem fer? No sé si se sent, però aquí se sent, Llavors, aquí, si li premem més, ens ha creat la carta, Bueno, sí? La carta aquesta que després l'utilitzarem per fer proves. O sigui, per autoavaluar-nos nosaltres mateixos. Val? I així aniríem passant. I ara, com ha quedat congelada la càmera, la pantalla, torno a marcar i ara ja puc baixar una altra vegada. Llavors, una vegada he baixat, torno a marcar i torno una altra vegada. T-current, doncs TI és per fer els cardinals. TI, el primer. Que és un classificador, un mesurador. She, woman, shuo, sí? I així tota l'estona. Bueno, és bastant útil. Inconvenient, doncs, que si estàs una estona sense fer-lo utilitzar, doncs deixa de tenir activada la funció i has de tornar a començar a activar-la. D'acord? Més o menys al Plecos, les opcions de sèrie serien aquestes, després hi ha les de pagament, però amb aquestes ja és suficient. El Plecos és un dels millors diccionaris i bàsicament els estudiants de xinès utilitzem aquestes. Doncs fins una altra.